per plantejar-me fer un llibre sobre indumentària, sempre veus com s'han fet els que han vingut abans, com han plasmat ells la indumentària valenciana per les publicacions anteriors. Aleshores, després de fer una bona recerca en arxius, en museus, en col·leccions privades, de tota classe de material, d'arxius, de protocols notarials, de peces vestit que se conserven, de roba de col·leccions d'ací, d'allà, de més per allà. Sempre el que intenta fer ha sigut un poc tindre una idea clara. Tindre una idea clara i un poc diferent també al que tots havíem agraït. Per ara, aquest llibre, que les diferències que hi ha a València, sí que és el primer que compta certes coses que no s'havien contat. La primera visió etnològica de la roba, la descripció de la peça com a peça, és el que s'havia fet fins ara. Tots sabíem més o menys com és una falda, com és un davantal, com és un mocador o les pintes, però i on se feien les pintes? Per què se feien els davantals d'aquesta manera? Per què les flors són ixes flors i no les altres? Este llibre el que ve a respondre un poc és totes les preguntes que m'han fet de dir i per què les flors del dibuix Tarta, com aquesta xica que hi ha així davant, són d'aquest estil, i per què el mocador de la xica de roig és de xaqueria, i per què els barrets trobem barrets així iguals que els de Pas de Castella o en Galícia. El per què és un poc el que m'ha dut a intentar comprendre aquest món de la indumentària. Després que traspassem aquesta barrera, per això ja és la gran novetat, és cert. Has parlat que esperàvem moltes vegades d'aquesta primera imatge fantàstica d'una dona valenciana, per exemple, vestida, però no entenem si realment en aquest barret, en aquest davantal, en aquesta falda, tenia la seva coherència i té la seva raó d'estar una peça junt a l'altra. Aquest és el pas més que se'n fa. I des de Madrid, en aquest cas, Maria Antònia, entens que així a València en som de coherents a l'hora de recuperar a través de la festa, en aquest cas, o de les falles, que podria ser la festa de les entitats de la indumentària? Nosotros no quiero hablar más de Madrid, no desde Madrid, sino desde el museo, como profesionales que, al igual que yo, nos enfrentamos cada día a piezas pues como las que llevan estos jóvenes que nos llegan diariamente. Y nos hacemos las mismas preguntas que se ha hecho Xavi. Y a veces es muy difícil conocerlas, porque no tenemos las herramientas, muchas veces la formación, ¿por qué no decirlo? Y segundo, no hay las herramientas necesarias para adquirir esa formación. Una herramienta en este caso ya sería el libro de Xavi. Y en el museo, como digo, tenemos esa vivencia diaria con todo lo que supone toda la indumentaria valenciana y toda la indumentaria de otros lugares. El rigor, tenemos que hablar, en mi opinión, del rigor desde qué punto de vista y en qué momento. No es lo mismo el rigor hoy que hace 50 años, que se entendía por rigor entonces que se entiende por rigor ahora. Yo creo que una de las... Debería ser el mateix, no obstant, perquè si se representa el segle XX, hauria de ser la mateixa fa 50 anys. Hace 50 años, como ahora, influyen muchos factores en el rigor. A la hora de ver el rigor desde fuera, desde una visión como puede ser la mía. La moda influye en la indumentaria tradicional de Valencia, pero también, por ejemplo, en Andalucía. En Andalucía todos los años hay desfiles de moda flamenca, y entonces influyen los colores, el ancho de volantes cambia, incluso la longitud de la falda. Pues la moda influye. Pero ¿es posible esa combinación? ¿Es factible?
cuines me trobava una mena de dissonància, no? Però jo el criteri no el tinc clar tot el passat, però jo ja que hi havia coses que m'hi xirriaven molt, perquè clar, tampoc hi ha tantes cuines i tants paviments com per a tindre una visió completíssima de què passava al segle XX, no? Com vestia una mestressa de casa o un majordom o l'etiqueta del marquès o de fora. Però jo veia que quan miraves allò a les cuines, que era una font gràfica molt directa, i quan mirava el que eixien d'inventari, jo veia que s'hi podien coses que no les coses podien més barratges molt grans, no? En un plafó del segle XX, que fins i tot ampliat en una borguera del segle XVII, no? Clar, el que hem de tindre en compte és que la indumentària, que és el que apuntava també Maria Antònia, s'ha entès en cada moment històric d'una manera diferent, perquè realment en cada moment històric ens hem o no ens hem volgut representar com a propis amb la mateixa roba. Vull dir, per exemple, que al segle XVIII ells no tenien ninguna constància de que anaven vestits. Les pròpies persones no tenien ninguna constància de que anaven vestits de valencians. Realment són els viatgers que venen així a casa els que comencen a dir van vestidos al estilo del país, van vestidos a la manera nacional, van vestidos con ropa nacional, al estilo del país, a los labradores del país. I aquestes són constants, però te les trobes tant així com a Saragossa, i en altres llocs, a Múrcia, els labradores del país, i estan dient que sí, que si veien uns trets característics de la indumentària, els propis no la tenen com a seva, és el que ve de fora el que veu diferent. Sempre es veuen iguals, però inclús actualment, jo te puc dir que de què estàs, Vicent, no estàs bé. Estàs molt bé, o allà estàs... que no em diguis, saps? Allò em feu més que que sempre un poc es veiem bé. Jo de totes formes també, Xavi, si em permets, volia remarcar una cosa que sempre parla de l'etnologia, que és un poc la nostra ciència, i crec que és un fenomen fàcil d'entendre, que és que dona la sensació, quan observa, que és part de la funció que tenim, que l'inventari és algo terriblement viu. Igual de ser, tu parlaves de la moda, aquesta barbeta que coneixem ara, per exemple, quasi d'una manera inconscient, i de sobte algú va dir, t'has deixat barba, és que això està de moda. Ostres, probablement me l'ha deixat, però me l'he deixat perquè està de moda. Imagina com això tantes altres coses que són pròpies, que estan afectant el fenomen de l'indumentària que diguem tradicional, però que també afecten el fenomen de que es posar-se roba avui en dia. Una evolució constant, una matisació constant, que probablement només la veus blanc somriure quan passen coses com tu dius, quan algú ve de fora i té per un moment aquesta capacitat d'observador extern que l'encasilla en algo com això, la indumentària deixa gent que diu que s'hi perdre. Clar, per això mateixa, durant els anys 20, les dones van vestir-se en polissó per a vestir-se de llauradora. Per exemple, el model que Lluís Marient, te podries alçar? Pues porta polissó, és una falda... És una falda que està polissonada. Realment, la moda del moment va dictar que... De no sols com una moda que passa, sinó com un art pur i dur, que comencem a canviar aquest concepte i aquest toc d'atenció també a tots perquè escudrinyem a les nostres cases, perquè recuperem allò que pot ser, sí és important i significativa com a poble. I Maria Antònia, sí que realmente la indumentaria, todos estamos vestidos aquí, afortunadamente, y todos vamos vestidos y cada uno mandamos un mensaje con lo que llevamos vestido. La indumentaria es antropología, la indumentaria es sociología y también la indumentaria... Pero está mandando un mensaje. De seguida, y pasa lo mismo con la indumentaria tradicional. También está mandando mensajes de un momento histórico. Y yo quiero retomar un poco el tema de la moda, que me queda con ganas de decir una cosa. Yo creo que si la indumentaria, es cierto que la indumentaria valenciana ha sufrido o no es la palabra correcta, sufrir, ha experimentado los cambios de la moda a lo largo del siglo XX, es un hecho, eso en mi opinión, eso es precisamente lo que le ha permitido llegar hasta aquí, porque si se hubiera quedado en una aula inútil, nadie se hubiera acordado de ella nunca más. Eso es lo que ha pasado en otros sitios de España, que ahora se están dando cuenta y han dicho, bueno, los de Valencia, fíjate lo que tienen. Y vamos a ver nosotros que tenemos ya un lapso temporal de 100 años de no uso de ese tipo de indumentaria, ni en fiestas, ni en
de la riqueza de una indumentaria, de una comunidad autónoma. Pero eso es precisamente lo que le ha hecho llegar hasta aquí, con sus luces, sombras y en cada momento ya se sabe lo que el refrán dice, adaptarse o morir. Pues la indumentaria valenciana se ha ido adaptando y ahora estamos en unos tiempos críticos con cierta madurez intelectual y con cierta necesidad de que esa madurez de sus frutos, y por eso tenemos aquí esta maravilla de trabajo esta maravilla de treball, per això tenim el Museu d'Etnologia, el Museu 3 de Madrid, per això tenim des de la universitat també, segur que ara despertarem interès del que entrarà i segur que remourà molts altres estudiosos, mirant ciències de la professió. Això sols és el primer pas, per cert, això sols és el primer volum, vaig en fent lloc, perquè hi ha un altre camí, veritat? Sí, sí, això és el primer volum d'un treball que en principi n'eren tres. És a dir, el volum d'arxiu, el volum de material, ha sigut molt gran, perquè realment porta molt de temps treballant amb el tema i quan te poses no saps on parar. Realment, per intentar que no és que era un llibre d'excessiu pes, són quasi 3 quilos el que pesa, l'hem pogut rebaixar un poc en l'últim treball, perquè clar, 3 quilos és com un xicotet. Han portat ajuda, un carrer... Sí, bueno, intentarem que es quedi el més prompte possible, però clar, un llibre de 3 quilos, de 400